Saludem l'enviada especial de l'Ara a Odessa, a Ucraïna, Cristina Mas. Cristina, bon dia. Hola, Toni, bon dia, com esteu? Quina és la teva última hora? Doncs mira, avui hem estat passejant pels carrers d'Odessa. Teníem molt d'interès en parlar amb la comunitat jueva, perquè aquí a Ucraïna hi ha molts jueus i Odessa és una de les ciutats que n'hi ha més. I com sabeu, hi ha tota aquesta propaganda del Kremlin acusant el govern d'Ucraïna de ser un govern nazi o pronazi. I tenia molt interès a saber què pensen els jueus d'aquí. I me n'he anat a una sinagoga, que m'han rebut molt cordialment, i he estat parlant doncs, amb gent de tota mena, no? Gent que té botigues, gent que té negocis, gent mestres també, perquè hi ha escoles també per la comunitat jueva. I molt clarament, no només em deien que ells mai han sentit cap persecució d'Ucraïna ni que han vist mai cap nazi que els vingués a molestar, que ells se senten totalment integrats a la ciutat, que això és casa seva, que això és el seu país, i com tota la resta d'ucraïnesos i ucraïneses que ara estan junts, units, per defensar el país de la invasió russa. De la teva crònica d'ahir en aquell centre militar en el que estaven ensinistrant civils a fer servir el Kalashnikov, m'han cridat l'atenció dues coses. Una, que la majoria dels que anaven a que l'exèrcit ucraïnès els ensenyés com defensar Ucraïna eren rusòfons, parlaven rus. Clar, és que, Toni, això és una ciutat rusòfona, la majoritàriament rusòfona. I, de fet, per això és tan impressionant quan veus a la gent pintant banderes ucraïneses a totes les cantonades, no? Fins i tot ens deien, jo a les xarxes socials, quan haig de fer publicacions, ja m'he passat a l'ucraïnès, perquè quedi molt clar quina és la meva postura. Aquí la gent, tothom entén l'ucraïnès i l'han après a l'escola, no, tothom és molt bilingüe, però ens deien això, clar, i doncs era molt impactant ahir perquè veies una classe d'instrucció militar, no? Parlada en rus, els professors parlaven en rus, els estaven fent aprendre, no? Els estaven ensenyant a com fer servir una arma de fabricació russa i era gent russòfona, però ucraïnesa, que s'està preparant per defensar-se justament de la invasió russa. No? I l'altra cosa que m'ha cridat l'atenció és que expliques que en un moment determinat va sonar l'alarma antiaèria, però que uns segons abans ja els hi havia sonat a tots l'alarma en el mòbil. Això què és? Clar, una alarma no. Que posa... Sí, mira, Toni, jo també la tinc descarregada perquè molt aviat quan vaig arribar aquí me'n vaig preocupar de saber, no? Aleshores, veieu, és això, és una aplicació de mòbil que es diu Alarma, en ucraïnès. Quan entres t'has de descarregar la regió que t'interessa veure, perquè no només és per tu, sinó si vols saber també els teus familiars en quina situació estàs, pots descarregar-te diferents ubicacions que vols seguir i en el moment en què s'activa l'alarma antiaèria, el mòbil comença a fer el soroll d'una sirena. I quan s'acaba l'alarma, el mòbil t'avisa de que ja està, no? Si veieu ara mateix... Teòricament, què has de fer quan sona l'alarma? Doncs buscar ràpidament un refugi on protegir-te, no? Aquí la gent corre, tot i que fa molts dies que no hi ha atacs a dins de la ciutat, només n'hi van haver-hi els primers dies, però el que veiem és que dia a dia s'estan habilitant refugis per poder protegir la gent. Penseu que Odessa, a diferència de Kiev, no té metro. I això és un problema important, no? Hi ha alguns edificis que tenen refugis. En una de les primeres cròniques, quan estàvem aquí a Odessa, vam explicar que vam trobar aquests senyals que deien refugi. Els vaig seguir i vaig arribar fins a una casa normal, de veïns normals, que tenien un refugi antiaeri de l'època de la Guerra Freda. És interessant que era un refugi que es va construir per protegir la gent d'un atac dels Estats Units, no? I que justament ara els serveix per protegir-se d'un atac de Rússia, no? I hi havia un cartell que havien escrit amb ordinador i enganxat a la paret amb cel·lo, que deia, aquí tothom és benvingut, sempre trobareu aquesta porta oberta. Si necessiteu menjar, si necessiteu aigua, truqueu a qualsevol de les portes de l'edifici que us ajudarem. Aquí podeu, això està obert per tothom que necessiti protegir-se. I em va impactar molt que deia, sisplau, només us demanem una cosa, que és que ho mantinguem tot net, no deixem d'actuar com a éssers humans. No? Això és el que deia. I això és una iniciativa dels mateixos veïns, no? També hi ha un mapa de Google Maps que difonen les autoritats que permanentment es va actualitzat en tots els espais que poden ser pàrquings, soterranis,
antigues discoteques d'aquests clubs nocturns que estan posats a soterranis, doncs, que també es van reconvertint, es van habilitant perquè la gent els pugui servir, fer servir com a refugis, i aquesta informació s'actualitza permanentment a les xarxes perquè la gent d'Odessa sàpiga on trobar refugi. Acabo, Cristina, no sé si vols afegir alguna cosa més, però només per part meva, a través dels detalls de la teva quotidianitat, entenem potser una mica més quina és la situació, almenys a Odessa, que és on tu estàs, no? Ara crec que ens parles des de l'habitació del teu hotel. Hi ha menjar? Els treballadors han marxat, han fugit? Us trobes que us atenen gairebé com si no passés res? Aquí no estan físicament els treballadors, venen només un cop al dia per netejar les habitacions, o un cop cada 2 o 3 dies, no venen cada dia, però estem ben atesos. El que em sembla molt significatiu, hem de comprar menjar al supermercat perquè no hi ha restaurants, no hi ha cap restaurant obert, però em sembla molt significatiu justament que quan vas al supermercat la gent no està en una actitud de pànic ni d'acaparament d'aliments. La gent compra el que necessita pel dia, potser una mica més, però aquí té tot molt clar que si entren en pànic i comencen a buidar els prestatges dels supermercats, les coses es complicaran, no? Aleshores, l'ambient al supermercat, no sé, us podria dir que és l'ambient d'un dissabte, no? D'un supermercat que trobes al supermercat ple al matí, però amb molt ordenat i sense cap sensació de pànic, no? Jo crec que és clarament una voluntat de la gent d'evitar situacions de desabastiment que se sortissin de control. Doncs que duri. Gràcies, Cristina. Gràcies, Toni. Fins aviat. Bon dia, Ucraïna. Bon dia.